8 equips van lluitar pel títol a la Barcelona Polo Challenge. Amb 51 anys d'història, aquesta competició és una de les més prestigioses del sud d'Europa i que reuneix un bon nombre dels millors polistes. Entre els destacats de la capital catalana estaven els integrants de l'equip Aymirenita Polo, que van arribar invictes a la final barcelonina. Gràcies a l'últim gol marcat per Miguel Amieva a falta d'un minut del final del partit, Aymirenita Polo es feia amb el triomf en la Polo Challenge. L'equip format per Xavi Conill, Juan de Dios, Miguel Amieva i Benjamín Araya s'imposava per un ajustat 6,5-6 al Cibao La Pampa. Ha estat, com heu vist, un partit molt disputat, que fins a l'últim segon estàvem allà molt junts, però bé, crec que hem fet una gran feina durant tot el torneig, no hem perdut ni un partit i realment estem molt contents. És un dels millors trofeus, tornejos que fan aquí a Espanya y realmente es un éxito. La verdad que un torneo muy bueno, nunca había venido, es mi primera vez, es muy divertido, la cancha es espectacular y el ambiente es muy bueno, así que muy contento. Y bueno, nos tocó ganar, así que espectacular. La verdad que el otro es un equipazo, ya lo veníamos viendo desde el primer día del torneo, vienen jugando juntos hace rato y era muy duro, teníamos que jugar muy bien para ganarles y bueno, pudimos aguantarlo hasta el final y bueno, con un gol de Miguel el último minuto les ganamos.